El passat diumenge 1 d'abril va deixar aquest món l'històric cap de colla de la comparsa dels Nens Vells de la Patum de Berga, Josep Caselles. De 62 anys, Caselles va liderar la comparsa des de l'any 72 del segle passat fins l'any 1997. Successor d'un altre dels grans caps de colla, Miquel Moya, Caselles va ser el primer cap de colla de la comparsa separada de la dels Nanos Nous. Vam començar junts, bueno, si ell és el que em va dir si volia anar a fer els Nanos. I li vaig dir que sí. Com que m'agradava prou fer la Patum i això, doncs vam començar tots dos junts. I vam anar ballant i vam anar fent. I quan va ser l'hora de plegar el cap de colla que hi havia, que era el Miquel Moya, em volia fer cap de colla a mi. I no ho vaig voler ser. Llavors, tant sí com no, que ho havia de ser, i vaig dir, bueno, doncs si ho he de ser, ho seré, però jo faré els vells i el Lucas farà els nous. Els membres de la colla van voler fer-li un petit homenatge 20 anys després d'haver deixat de saltar, coincidint amb la Patum de Lluïment de diumenge de l'any passat, un salt de Nans Vells que ell va dirigir a la plaça com havia fet tantes i tantes vegades. Les mostres de condol de tot el món patumaire es van succeir a través de les xarxes socials aquest mateix diumenge, després que Caselles hagués estat un mentor de quatre generacions de patumaires a la comparsa dels Nans Vells. Aquesta música de nans vells primitius, que també el que comentàvem abans.